Esquerra Unida ha organitzat al GMSI unes jornades per analitzar els problemes mediambientals de la comarca de la Ribera que s'han desenvolupat al Saló d'Actes del Consell Agrari Municipal. El candidat a l'alcaldia del GMSI per Esquerra Unida, Pere Blanco, ha destacat la importància del medi ambient i la sostenibilitat en el programa electoral d'esta formació. Voldríem insistir en la reutilització dels olis domèstics i, com ve en el diari d'avui, per produir el biodièsel, que és també una forma d'evitar contaminació. Un segon tema en el que voldríem incidir és en el tema dels abocaments incontrolats. Entenem que és una cosa que s'ha de continuar controlant, però una forma de poder-ho dur endavant de manera positiva seria, des del nostre punt de vista, recuperar també la façana del riu, que fos algo que la gent poguera utilitzar i que evitara també aquest mateix pas el que seguirà utilitzant-se com a abocador. Un tercer tema que podríem utilitzar és el de les energies renovables, que ja ha començat en aquesta legislatura a fomentar-se aquesta utilització de sistemes renovables en les noves construccions. Entenem que s'ha de continuar treballant en ell i que l'Ajuntament del GMSI té que donar exemple, com ja s'ha fet en la minicentral que tenim en aquest mateix edifici del Consell Local Agrari. Entenem que s'ha de fomentar la vivenda de protecció oficial i també s'ha de fomentar la recuperació dels edificis del centre històric i des d'Esquerra Unida el que voldríem també és afavorir el lloguer de les vivendes buides per als jovens com una manera també d'intervindre en aquest mercat de la vivenda. El portaveu d'Esquerra Unida a l'Ajuntament del GMSI i número 2 de la candidatura a les properes eleccions municipals, Asensio García, ha ocupat durant aquesta legislatura la regidoria de Medi Ambient des de la que ha impulsat l'Agenda 21 i les millores de la Xopera. Nosaltres estem molt interessats en continuar l'expansió i la recuperació integral de la Xopera. Sabeu que hem tingut una fase on s'han millorat els pelleros, s'han millorat els servicis. Ara anem a eixamplar en vora 20 fanecaes, però la nostra intenció des d'Esquerra Unida va seguir continuant en aquesta ampliació. També hem fet un treball important en el Samaruc, que s'ha millorat molt, tota la cartel·leria i tot allò. La llauna del Samaruc és molt visitada per gent de tot arreu del País Valencià, però la nostra intenció és veure si poguérem anar ampliant el Samaruc, per almenys actualment són 12 fanecaes, veure si podem ampliar-ho a 70 fanecaes. Per la seva banda, el membre de la candidatura, Víctor Faus, ha posat de manifest la necessitat de treballar per evitar els sorolls a la ciutat. Des de l'Esquerra Unida, les recomanacions que fem són exigir un major rigor a l'hora d'aplicar mesures legals per a previndre i reprimir totes les conductes que puguin generar problemes de contaminació acústica als ciutadans i eliminar situacions de tolerància o de simple ineficàcia que produeixin gramíssimes molèsties als ciutadans a que afecten totes aquestes situacions.